la resposta que avui ha perpetrat el senyor Rajoy i el Partit Popular de la mà de Ciutadans i de la mà del Partit Socialista és un altre 23F, és un autèntic cop d'estat que deixen suspens no només l'autonomia, sinó la democràcia a Catalunya. Estem assistint a un moment terrible, on l'estat espanyol trepitja Catalunya fins a darrere de les conseqüències, on utilitza un 155 amagat, però amb tota la força possible contra les institucions catalanes. És un article tan ambiguo que dependerà moltíssim de los puntos que decidan en el Consejo de Ministros. Nos parece un desastre, nos parece un fracaso democrático, un fracaso político, haber dejado que la situación llegue hasta aquí. I és evident que la postura del senyor Puigdemont en el Parlament, declarant d'una forma unilateral la independència i per l'altra part l'aplicació de 155 i la força de la llei, el que fan és que deixen al mig molta gent engronada que vol que els homes i dones, que ens dediquem a la política, donem una solució dialogada a aquest conflicte. Sobretot el que per nosaltres sempre ha estat l'objectiu final d'això, unes noves eleccions autonòmiques a Catalunya, perquè és l'única manera, i estem contents que el govern ens doni la raó, de sortir. Que són mesures temporals que du com a objectiu principal retirar de les institucions catalanes aquells polítics que en la seva responsabilitat les han segrestades i han duit el poble de Catalunya aquí on estan ara i aquí on poden votar els ciutadans de les Illes Balears, però com a objectiu principal una convocatòria d'eleccions.